Està en la primera, Efigènia, la primera que està fent mèrit per a veure si el recupera. Efigènia es va incorporar de seguida i se'n va quedar mirant. Quin gustet. Va dir-me tota rotint dels ulls. I a tu també t'agrada l'antido meu. I va afegir en veure que la tipava havia pres disposició de batalla. I sense més carandoines m'estendrà sobre el sofà i se m'escamallarà damunt disposada a cavalcar-me com a amazona espernegada. Al cap de 2 minuts ella començava a genegar i jo ja notava que el pal major no resistia. Vaig mirar de concentrar-me en les vibracions. Vaig provar de massegar-li les mamelles, de ficar-li 2 dits per la boca i un altre pel cul. Però era inútil. Els meus 2 cabiscols, el de dalt i el de baix, semblava que s'havien confabulat amb la derrota i no hi havia manera de capgirar-los. Abans que la tempesta de Efigènia descarregara entamborinada la seva fúria amazònica, la fermesa del Mr. Rossi que cavalcava s'havia ensorrat en la més puta de les misèries. No pot ser, carinyo, has d'aguantar una miqueta més, només una miqueta, per favor, per l'amor de Déu. I jo que hauria volgut, però és que no hi havia manera. Llavors, ella em saltava damunt, s'assegué al sofà, em va agafar per les orelles i m'estacà el cap entre les cuixes i va dir: «Xupla, desgraciat!» I m'hi vaig aplicar a la llepada sense la més mínima rancúnia per l'ofensa. Ans al contrari, m'havia agradat i tot que em diguera desgraciat. I més encara, això em proporcionava una falera xupladora tremenda, tan bèstia que vaig començar a pipar, a absorbir, a mamar, i en un descans que em vaig prendre li vaig dir que ella sí que era desgraciada, una mala puta roí i una purga sotanes. I llavors ella m'esclafà el cap contra la seva figa i em digué: «Cabró i fill de puta, i lleva el vent que li llevar-se moniato!» Ella no sabia com es podia xuplar més fort sense ofegar-me, i li mosquegava el gallet, el replec, les molles i les tabelles amb les puntes de les dents, i aspirava amb tota la meva força i grimava i absorbia i em venien arcades, però em repeia de seguida i tornava a xuplar i a mamar i me'n passava tot el que hi havia, no deixava ni una gota de res, m'ho engolia tot.